Avui a Culinaris, Tortell de Reis. Hola, bones. Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients: farina de força, ous, sucre, aigua naf, anís, ratlladura de llimona, cayenne en pols, sucre vainillat, aigua, massa pa, mantega pomada, llevat de forner i una mica de sal. Comencem la recepta. Primer de tot, prepararem el massapà, que teniu la recepta també si voleu en el blog. Farem una mena de xurro estirant-lo amb les mans sobre el taulell, sobre el marbre, i el posarem després en la nevera o en el congelador perquè així serà més fàcil de posar dins del tortell. A continuació, prepararem la massa mare, que és la que fa la fermentació del tortell, esmicolant el llevat de forner amb la farina i anar afegint aigua mentre es batem fins que ens quedi una pasta homogènia. Us recomano que feu servir màquines o robots perquè a mà és molt difícil de fer. Quan la tingueu, la deixeu reposar tapada i espereu que dobli el seu volum. Mentrestant, podem preparar la segona massa. Posem la mantega pomada amb el sucre i amb les mateixes varilles anem batent fins que quedi una pasta el més homogènia possible. Fins que no posem la farina, la massa no tindrà la textura desitjada, amb la qual no us preocupeu massa. Afegim la sal, l'anís, l'aigua naf i els aromàtics com la ratlladura de llimona, la canyella en pols i el sucre vainillat. Mirem d'integrar-ho tot amb les barnilles i quan tinguem ja una pasta més o menys ben barrejada hi afegim el primer ou. És important afegir-los d'un en un, fent que s'integrin el millor possible en la massa. Quan tenim el primer, afegim el segon, donem unes voltes i finalment afegim el tercer. Ara la massa ja està al punt que li podem afegir la farina. Jo l'afegeixo de mica en mica i tamisada. D'aquesta manera no es fan grumolls. Les varilles ens ajudaran molt de totes maneres a que la massa quedi ben homogènia i us demanarà una bona estona de treball. Aneu afegint mica en mica la farina fins que veieu que la pasta queda ben homogènia. Podeu estar 5 o 10 minuts. Si veieu que la massa no és flexible i costa de treballar, deixeu-la reposar 5 minuts i torneu a començar al cap d'una estoneta. A continuació barregem aquesta segona massa amb la massa mare que teníem reposant i que haurà doblat el seu volum. La massa mare s'haurà convertit en una barreja esponjosa i elàstica que haurem d'integrar amb la segona massa que hem preparat. Hem de procurar amb les barnilles o amb el robot de cuina que ens quedi una mescla més homogènia possible. A més, l'hem de treballar una estona perquè agafi la consistència que necessitem. Haureu d'estar una estoneta, per això us recomano que feu servir robots. En mà, aquestes receptes són molt difícils de fer i molt engorroses. Quan tingueu preparada la massa, veureu que se us comença a separar una miqueta de les parets, no del tot perquè encara li falta la farina que ara, amb el procés de bolejat, li acabarem d'integrar. Separem la massa en dos parts i amb el marbre enfarinat acabem de donar a mà les voltes necessàries perquè ens agafi la consistència que necessitem. Com que la massa ja és quasi a punt, aquest és un procés relativament curt. En un parell de minuts veureu que la massa agafa una consistència idònia per després poder treballar i fer la forma de tortell. Per fer la forma de tortell, us recomano que us poseu oli a les mans i directament sobre la placa de forn on coureu el tortell, feu el forat tirant del centre cap a les vores i aneu eixamplant el rotllo fins que tingueu la mida desitjada. Heu d'anar estirant i repartint la massa homogèniament perquè si no després tindrem zones molt cuites i altres de crues i intentar fer una corona de més o menys 25 centímetres de diàmetre. Abans de deixar reposar el tortell perquè fermenti, farem la decoració. Posem la figura del rei a dins de la massa i la segellem apretant ben fort. Posem la fava i fem el mateix amb el massapà, que això és opcional, si voleu també el podeu obrir i fer-ho amb nata, fent-ho a trossets i a l'estar fred us serà fàcil d'integrar apretant amb els dits i segellant a dalt. Ara només ens quedarà pintar amb ou perquè quedi maco quan estigui cuit per protegir una miqueta la massa i per acabar d'enganxar les decoracions. Jo en aquest cas faig servir fruita confitada com cirera, meló i taronja i una miqueta de sucre perlat. L'únic que heu de fer ara és tapar el tortell, deixar-lo fermentar un parell d'horetes i passades aquestes dues horetes que haurà doblat el seu volum, ja ho veieu en la imatge, posar-ho en el forn a 180 graus i acabar de coure. Aquí ho tenim, un tortell de Reis amb la seva fava i el seu rei, la seva decoració. Espero que el feu, que el disfruteu i bon profit, culinaris!